Hola, bon dia, estimades i estimats de tercer de primària. Aquesta setmana us propose aprendre una cançó nova. És una cançó que és una mica llarga, però així mos valdrà per a treballar la memòria i també la coordinació de les mans, perquè acabarem amb un joc de mans per a fer amb la cançó. Es tracta de la cançó popular infantil Pisi Ganya, que és una cançó popular que se canta a moltíssims pobles, perquè ja sabeu que les cançons són viatgeres i cada poble té la seva versió. La versió que anem a aprendre és d'un poble que se diu Tàrbena, que està en les muntanyes que n'hi ha a prop de Benidorm, i va ser arreplegada allà per els anys 70 del segle passat per un musicòleg que li deien Salvador Seguí. Per a poder treballar millor la cançó i aprendre-la bé, us he preparat i pujat al meu blog un parell de musicogrames, un de rítmic i un de melòdic. Ja sabeu que els musicogrames són partitures visuals en la qual no fa falta saber llegir molta música per a entendre-les. Primer començarem amb la lectura del musicograma rítmic, aprendrem la lletra de la cançó i després farem la lectura del musicograma melòdic. Començarem per la lectura rítmica i per tant heu de mirar el musicograma que hi ha baix de la fitxa. Aquest no, sinó el que tenim aquí baix que està en blanc i negre. La cançó l'he dividit en 4 frases diferents, per a que siga més fàcil aprendre-la. Primer llegirem el ritme, és molt fàcil, almenys la primera frase. Comencem. Ti, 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 ta, ta. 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 Com veieu és superfàcil. Anem amb la lletra. I amb la lletra el que faré serà fer un trosset i vosaltres el repetireu. Seria pisi, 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 ganya. I ara repetiu. Pisi, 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 ganya. Seguim. Oli, oli de la ganya. Repetim. Oli, oli de la ganya. Filla, filla mondonguera. Repetim. Filla, filla mondonguera. Granam esta casa. I repetiu. Granam esta casa. Anem a fer-ho tot seguit i després ho repetiu. Seria pisi, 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 ganya. Oli, oli de la ganya. Filla, filla mondonguera. Granam esta casa. Repetim. Pisi, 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 ganya. Oli, oli de la ganya. Filla, filla mondonguera. Granam esta casa. Seguirem per el segon fragment, que comença aquí. Aquí n'hi ha algunes notes que no us hem donat en classe encara, algunes figures rítmiques, però jo ara vos les ensenyaré. Només teniu que repetir el que diga jo. Diu així. Ti, tiqui, ti, ti, ta. Ti, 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 ta, ta. Repetim. Ti, tiqui, ti, ti, ta. Ti, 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 ta, ta. Seguim. Ti, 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 ta. Ti, ta, ta, ta. És a dir, ti, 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 ta. Ti, ta, ta, ta. Seguim. Ti, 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 ta. Ti, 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 tiqui, ti, ti, ta. Repetim. Ti, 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 ta. Ti, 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 tiqui, ti, ti, ta. Bé, i ara faríem la part de la lletra. Seria no te la puc granar que tinc la mà encordada. Repetim.
No te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França. Una altra vegada, aquest tros. Qui te l'ha encordat? El rei de França. I l'últim trosset que diu que té una navaixeta que corre per tot el món. Repetim, que té una navaixeta que corre per tot el món. Anem una altra vegada des del principi. Seria, no te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. I ara vosaltres. Qui té la mà encordada? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. Molt bé. Seguirem per el tercer fragment. Este fragment és molt curtet. El ritme fa tic, tiqui-ti, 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 tic, tic, tiqui-ti, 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 tic. El repetiu? Tic, tiqui-ti, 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 tic, tic, tiqui-ti, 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 tic. I amb la lletra de la cançó seria Santa Teresa, que tesa, Santa Milagro, que tasso. Una altra vegada. Santa Teresa, que tesa, Santa Milagro, que tasso. I per últim, l'últim fragment, que ja veureu que és superfàcil de llegir. Seria titi, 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 tiquiti, tiquiti, titi, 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 ta. Repetim una vegada més. Titi, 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 tiquiti, tiquiti, titi, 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 ta. Molt bé. I ara, amb la lletra, seria a la font de Pico Pico matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata. Bata, bata y bata. A trossets. A la font de Pico Pico, repetim, a la font de Pico Pico, matarem un pardalico. Matarem un pardalico. Un de oro y un de plata, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata. Que salga la reina con su corbata. Y el final, bata, bata y bata. Bata, bata y bata. Molt bé, i ara que ja l'hem fet per trossets, la farem tota seguida, la lletra. Seria pisi, pisi, pisiganya, oli, oli de la ganya, filla, filla, mondonguera, grana'm, grana'm esta casa, no te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. Santa Teresa, que tesa, Santa Milagro, que tasso, a la font de Pico Pico, matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata. Bata, bata y bata. Una vegada que ja en sabem la lletra de la cançó superbé, de memòria a ser possible, anem a aprendre a cantar la melodia. Per aprendre la melodia tenim un musicograma melòdic. Com veieu, només hi ha 4 notes musicals en este musicograma i en esta cançó, que serien el la, el sol, el fa i el mi. Per tant, el musicograma en realitat hauria de ser tot seguit,
però com no me cap en un full tot seguit, doncs he tingut que fer-ho en 3 trossos. Vosaltres, si voleu, podeu retallar cada un dels trossos i anar pegant-los aquí darrere. És a dir, quan acaba esta d'aquí, començaria esta d'aquí. I quan acaba este segon fragment, començaria el tercer fragment i se vos quedarà un musicograma superllarg. A més, he pintat de cada color diferent cada nota diferent que sona. Les lletres, la lletra de la cançó que sona en la nota La, les he pintat de color blau, les que sonen en la nota Sol de color groc, les que sonen en la nota Fa de cap color, és a dir, les he deixat en blanc, i les que sonen en la nota Mi de color taronja. Com veieu, al final de la partitura n'hi ha una part de la lletra que hem de fer en un altre color, que és el color verd. No és cap nota musical, sinó que això serà com fer bata, bata i bata, sense fer melodia, és a dir, sense entonar-les. Bé, anem a començar. Seria pissi, pissi, pissiganya. Repetim. Pissi, pissi, pissiganya. Oli, oli de la ganya. Oli, oli de la ganya. Seguim. Filla, filla mondonguera. Filla, filla mondonguera. Granam esta casa. Granam esta casa. Anem a fer des del principi fins aquí, ja veureu que fàcil. Pissi, pissi, pissiganya. Oli, oli de la ganya. Filla, filla mondonguera. Granam esta casa. Seguiríem per aquí. No te la puc granar, que tinc la mà encordada. Repetim. No te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. Repetim des de qui te l'ha encordat. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. I seguiríem. Santa Teresa, que tessa, Santa Milagro, que tasso, a la font de Pico, matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata, bata, bata i bata. Molt bé. Veieu? Jo crec que m'ha perdut un poquet per aquí. Bé, repetim des de Santa Teresa. Estem aquí. Santa Teresa, que tessa, Santa Milagro, que tasso, a la font de Pico, matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata, bata, bata i bata. Molt bé. Voleu que la fem tota sencera? A veure, anem a fer una prova. 1, 2, 3 i... Pissi, pissi, pissiganya. Oli, oli de la ganya. Filla, filla mondonguera. Granam esta casa. No te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món.
Santa Teresa, que tesa, Santa Milagro, que tasso, alla fonde pico, matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata, bata, bata y bata. Genial! Bé, com vos he dit abans, ara toca fer un joc de mans. No anem a fer-lo durant tota la cançó, sinó només en els fragments 2, 3 i 4. És a dir, el primer tros el cantarem tal i com és. Seria Pissi, pissi, pissiganya, oli, oli de la ganya, filla, filla, mondonguera, granam, esta casa. I a partir d'aquí farem el joc de mans. El joc de mans que he triat és el següent. Cames, palma, dits i dits. Repetim. Cames, palma, dits, dits. Cames, palma, dits, dits. No te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. Santa Teresa, que tesa, Santa Milagro, que tasso, a la font de pico, matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina con su corbata, bata, bata i bata. Molt bé, ho heu aconseguit o què? Ara farem una versió en la guitarra per a que vosaltres pugueu acompanyar amb l'acompanyament de percussions corporals. Val? En la segona part, després de no te la puc granar, que tinc la mà encordada. Preparades? 1, 2, 3. Pissi, pissi, pissiganya, oli, oli de la ganya, filla, filla, mondonguera, granam, esta casa, no te la puc granar, que tinc la mà encordada. Qui te l'ha encordat? El rei de França, que té una navaixeta que corre per tot el món. Santa Teresa, que tesa, Santa Milagro, que tasso, a la font de pico, matarem un pardalico, un de oro y un de plata, que salga la reina por su corbata, bata, bata y bata. Ok.